Ara passarem a graduar, Rafa. En Rafa és client habitual de l'Òptica Sagarra, al barri de Sant Antoni. Aquí pot ser atès amb total comoditat pels professionals, tot i la seva limitació física. L'aposta del propietari per l'accessibilitat els ha fet mereixedors de rebre un dels guardons dels Premis Barcelona, la millor botiga del món, organitzats per l'Ajuntament des de fa 17 anys. Tots ens hi podem trobar i nosaltres hem tingut establiments tota la vida i hem vist les dificultats a l'hora de rebre'ls. I llavors amb l'experiència és quan tens el cap i quan dius si jo mai tingués una òptica i la fes nova, la faria adaptada a tot aquest tipus de gent. És que és bàsic per nosaltres ser molt autònoms i en aquestes botigues, quan hi ha aquest tipus d'instal·lació, és molt fàcil per nosaltres. No hem d'estar demanant constantment ajuda'm amb això, ajuda'm amb l'altre. Aquest és el fet autèntic diferencial nostre que no està a cap botiga, que és aquest espai d'art. De la seva banda, la Casa Piera, especialitzada en belles arts, ha estat considerat el millor establiment comercial al saber-se adaptar als nous temps. Em feia por perquè el meu públic principal venia de la petita botiga i no sabia com s'hi trobaria aquí, però hem aconseguit combinar el que és el petit comerç amb un establiment que crec que és com han de ser avui en dia. Els petits botiguers hem d'anar a uns establiments més grans i oferir més possibilitats. No? El Cau d'en Paf és un carrer de Sant Andreu. Amb una de les façanes del carrer hi ha representats el Mercat de Sant Andreu, hi ha Can Fabra, i el Cafè Versalles. Aquesta original fórmula d'unir barri i botiga ha estat reconeguda, obtenint així un dels premis en la modalitat comerç cultural de proximitat. Creiem que els comerços han de ser part de l'ànima de la ciutat. Donen vida als barris, creen teixit social. Aquests premis reconeixen públicament el model comercial de Barcelona, basat en la proximitat, la innovació i l'aposta per la cohesió social, que any rere any millora per convertir-se en un referent mundial.